De part de qui vens, quants diplomes? Quina és la formació que tens? Què mos dones? Que pena un expedient tan impecable. Tu eres pa mi sols un negoci, estalvis, contra de pràctiques, faena inabarcable, treball infame, salari miserable. Paga la pena fer-ho en negre, al final ells no perden i tu no vas a jubilar-te mai. Currículum amunt i avall, desesperança. La cara del que sap que això no avança. Quants volen convertir-se en un heroi trobant feina? Quants tenen ja la soga al coll? Les ganes de morir-se o matar, equilibrismes caminant per abismes, les ganes de cremar ETTs indignes que anomenen treball a l'esclavisme. Foc, foc, maten a base de por, precarietat i tristesa. No té altre nom, explotació, trauen de tu la riquesa. Volen que el trenques l'esquena, ningú mereix el saber.